Línia 1. Incorporar les polítiques d'inclusió i cohesió social com un element transversal de l'actuació política municipal. La inclusió i la cohesió social són elements fonamentals pel benestar de les persones que viuen a Olot. Aquesta tasca, però, no pot ser exclusiva només del Consorci. Per això, en aquesta línia, cal incidir per anar tots els serveis a la una i que la inclusió i la cohesió social es tinguin presents en els espais de presa de decisions, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit cultural, en l'àmbit esportiu i en l'àmbit urbanístic, entre d'altres. Línia 2. Identificar, difondre i intervenir sobre els factors que faciliten la inclusió i la cohesió social de la ciutadania. Volem disposar d'un observatori permanent que recull informació actualitzada en relació a la inclusió i a la cohesió social. Difondre-la i impulsar actuacions sobre els factors que afavoreixen o dificulten la inclusió en els diversos col·lectius i persones amb qui treballem. Línia 3. Promoure, impulsar i reconèixer el valor de la inclusió i la cohesió social. Visualitzar aquelles pràctiques o experiències que afavoreixen la inclusió i la cohesió social. Reconèixer-les i fomentar-les. Com ho farem? Premiar les bones pràctiques, pensant nous projectes en persones, entitats o empreses i impulsant noves iniciatives que sorgeixin a la ciutat. Línia 4. Acollir des dels diferents àmbits totes les persones que arribin de nou a Olot. L'acollida és senyal de benvinguda a totes les persones que arriben en un nou entorn, ja sigui una ciutat, una institució com l'escola, l'empresa, una associació o una comunitat veïnal. Per aquesta raó, des de l'àrea, es vol treballar perquè tota la ciutat aculli, fent-la més amable i afavorint que la població s'impliqui més en el seu entorn. Línia 5. Promoure accions per a la convivència i interrelació ciutadana. La importància de la convivència en una ciutat és cabdal. Com ja s'ha vist, la convivència s'ha de construir dia a dia i precisa de projectes i actuacions concretes, així com de l'acció coordinada de molts agents per tal de que es mantingui i es millori. En aquest sentit, la promoció d'espais de relació i de trobada entre la ciutadania és un element central que en facilita l'assoliment. Línia 6. Fomentar la resolució positiva dels conflictes. Els conflictes són inherents a les relacions humanes. Sovint, les persones implicades en un conflicte parteixen de posicions molt distants.
amb la nostra feina, procurem construir ponts que permetin el reconeixement mutu, el diàleg i l'empatia entre les diferents parts. Línia 7. Garantir unes condicions adequades a tots els barris de la ciutat per a la millora de la qualitat de vida i la cohesió social. A banda de la importància de les relacions personals, a la construcció de la convivència també juguen una sèrie d'elements estructurals que poden influenciar, de manera molt positiva, però també negativament, a la convivència. Aspectes com habitatge, espais públics, neteja, equipaments i serveis, entre d'altres, són imprescindibles per promoure o obstaculitzar la inclusió i la cohesió social. Línia 8. Promoure noves formes i perfils de participació i col·laboració social. En el món canviant que vivim, ens cal que tota la ciutadania participi activament. Tothom és únic i especial i pot aportar el seu granet de sorra. Busquem noves fórmules de col·laboració per fer possible que tothom, amb les seves habilitats, pugui col·laborar en la societat. Línia 9. Sensibilitzar el conjunt de la població sobre la inclusió i la cohesió social. Volem fer-nos sentir i fer sentir, sense cridar. Buscant estratègies i altaveus per arribar al cor de la gent i fer-la còmplice en la construcció de la inclusió i la cohesió social, a Olot i la Garrotxa.